A Barcelona, prop de 300.000 persones utilitzen diàriament una motocicleta. La vulnerabilitat d'aquest vehicle fa que els seus usuaris siguin més propensos a patir accidents. A tall d'exemple, l'any passat, dels 22 morts per accident de trànsit a Barcelona, la meitat anaven amb moto. Aquesta setmana, la Guàrdia Urbana comença una campanya amb l'objectiu de reduir aquestes xifres i de conscienciar els conductors del risc que comporta realitzar determinades accions. Tingues cura a l'hora de conduir i fes-ho de forma prudent, és a dir, evitant sobretot aquestes conductes que donen lloc als accidents, no? La fer les zigzagues entre els vehicles, apurar el semàfor quan està en vermell, a sortir més aviat del semàfor, encara no s'ha posat bé, i a sortir, fer girs indeguts, és a dir, i evidentment també tot el tema de no conduir sota les drogues ni sota la influència d'alcohol. Les actuacions tindran lloc de dilluns a dissabte i les realitzaran principalment motoristes de la Guàrdia Urbana, que faran controls a les vies de més densitat de trànsit. A més, es repartiran als conductors 5.000 tríptics informatius amb consells i recomanacions. No som més imprudents els conductors de motos que la resta dels conductors. El que passa que els conductors imprudents de motos, a l'hora de tenir un accident, tenen un resultat molt més lesiu i nosaltres el que volem fer és protegir-los. Tanmateix, els motoristes, juntament amb els vianants, continuen sent el col·lectiu que més víctimes mortals i més lesions greus registra cada any a la ciutat. Conduir amb una equipació adequada, respectar la distància de seguretat i complir les normes de circulació és indispensable per reduir aquest risc.